Bé, el pregó ja és el cinquè any consecutiu, em sembla, que em pertoca fer aquest pregó alternatiu. L'idea va sortir una mica doncs, com fer una nota d'humor, un repàs, una mica del que és l'actualitat garrotxina, amb un toc component així una mica de broma, de sarcasme, d'ironia, de cinisme i de crítica pura i dura. I bé, ens hem trobat de que mai més ningú ho ha volgut fer. Llavors, a partir d'aquí ja s'ha instaurat com que jo cada any faig un pregó alternatiu. Ens trobem que és això, el primer dia, i el primer dia hi ha molts actes, vull dir, et pots trobar des de que desfila el porc i el xai, que pots trobar molts timbalers, i clar, és molt de soroll i són molts actes al mateix moment, que sense voler uns contraprogramen els altres. Llavors, una mica la idea que van tenir aquest any des del col·lectiu La Greda, quan m'ho van proposar, era que es fes des de la zona de barraques. Llavors, allà a la zona de barraques ho farem. Aquest any compto amb la col·laboració de Marc August, que habitualment fem l'espectacle de poesia i literatura El pastor i el pastisser, i aquest any ho farem nosaltres dos, així com l'any passat hi va haver-hi en David Caño, poeta olotí, doncs aquest any hi haurà en Marc. Ja tenim pensat també que hi haurà l'any que ve, que farem un agermanament amb un altre pregoner mític d'un poble del sud del país, que també porta 6 o 7 anys fent un pregó alternatiu amb el mateix to i amb la mateixa idea. I bàsicament aquest any el títol és Imagina't Olot, i l'idea és imaginar-te una ciutat com seria o com deixaria de ser en funció dels elements que hi transcorren. Així aconselles a la gent que vinguin i que es passin una bona estona, no? Jo aconsello que vinguin allà a 3:15 i que comencin les festes amb aquesta mica de crítica i que aprofitin per començar bé la festa dels 3-4 dies en els quals Olot és una ciutat més viva, acollidora i preciosa, que està volcada per la seva festa major i que l'única cosa que vol fer és omplir de vida tots els seus carrers, tots i cadascun dels seus carrers.